Bé, per tots és conegut que el Col·lectiu Compromís de la Pobla no participa ni participarà de les professors del nostre municipi. Per molta gent ha sigut comprès i per altra gent no ha sigut comprès. Llavors el que hem decidit és presentar una moció en el ple que servirà sobretot per defensar el nostre posicionament, explicar a la població utilitzant aquesta moció per què no assistim ni assistirem a les professors i així tancar aquest tema que Julià tindrà el vídeo per poder-se informar. En primer lloc dir que el partit no té ninguna directriu sobre aquest tema, cada col·lectiu fa el que considera oportú, abans de que algú diga que gent ni ha regió que assistís, no. Cada col·lectiu decidit sobre aquest tema lliurement i el Col·lectiu Popular lliurement també ha decidit sobre aquest tema. La moció. L'article 16 de la Constitució espanyola garanteix la llibertat ideològica, religiosa i de culte de totes les persones, assenyalant que cap confessió tindrà caràcter estatal. Els ajuntaments, com a part fonamental de l'Estat que són, estan obligats a salvaguardar i fer complir la Constitució. Des del Compromís creiem profundament en la separació de religió i Estat. El nostre poble és cada volta un espai més plural en el que diferents confessions religioses, l'ateisme i l'agnosticisme conviuen de forma cívica i pacífica. Les nostres institucions, en compliment de l'article constitucional esmentat, han d'estar al costat de la realitat de la nostra població i garantir el continuisme i el civisme que fins ara ens caracteritza. Considerem que la millor forma de garantir la representativitat dels polítics cap al poble és no vincular la tasca pública de la corporació i el funcionament de l'Ajuntament a cap confessió religiosa. Per això, des del més absolut respecte a totes les creences religioses de la ciutadania i des del convenciment que la laïcitat és el terreny de joc comú en què totes les conviccions tolerants admeten amb naturalitat la convivència entre elles, presentem el següent proposta de propostes. Primera, els actes públics oficials de l'Ajuntament de la Pobla seran exclusivament civils i sense connotacions religioses. Segona, cap autoritat pública municipal, alcaldia, regidors i regidores participarà en representació de la corporació municipal en actes d'estricte culte religiós sense perjuí de la seva lliure participació a títol personal. Cap funcionari municipal participarà públicament en qualitat del seu càrrec en actes d'estricte culte religiós. Per acabar, m'agradaria ficar un exemple per a nosaltres molt il·lustratiu, i és que què li pareixeria al ciutadà que un rector en qualitat del seu càrrec presidirà els plens municipals, ahir al costat de la senyora alcaldessa i al costat de la senyora secretària, que estigui el rector en qualitat de rector. De la mateixa manera